Estem d'enhorabona. A Ràdio Arenys estrenem nova imatge corporativa amb la voluntat de transmetre més coherència i dinamisme, adaptant-nos als formats digitals i mantenint la nostra essència històrica. La nova proposta gràfica combina imatge i text amb una línia directa, funcional, que per primera vegada en la nostra història s'adaptarà a tots els formats i continguts de Ràdio Arenys. Una imatge corporativa feta per un estudi de la nostra vila, per Escarabar, que ha reformulat el logotip de les últimes dues dècades. Conservem el blau corporatiu, això sí, menys fosc, més viu, i afegim com a colors complementaris el negre i el groc. La tipografia també s'ha actualitzat. Tot el disseny és adaptable a diferents suports digitals i físics i ja es pot veure a la web de l'emissora, a les xarxes socials, a les espometes, a tot arreu. Precisament, coincidint amb l'estrena de la nova imatge corporativa, també hem redissenyat la web, millorant la navegació i l'experiència de l'usuari i donant molta més importància a les notícies. La degana de les emissores locals de Catalunya es reinventa per continuar sent un referent de la comunicació de proximitat i enfortir els vincles amb l'audiència local.